Molt bé, en aquest vídeo aprendrem a trobar quina és la fracció equivalent a nombres que tenen un període de només un nombre. Què són aquest tipus de nombres? Per què posem aquí els punts suspensius? Doncs vol dir que les xifres decimals d'aquest nombre s'allarguen cap a l'infinit, hi ha infinites xifres decimals i totes són 6, són el mateix període. Segurament algú de vosaltres haurà vist que es pot escriure d'aquesta forma, amb un barret sobre el 6, que vol dir a partir d'aquesta posició el 6 es repeteix indefinidament, fins a l'infinit, no? I sempre amb un 6. Val? Anem a utilitzar aquesta notació perquè ja veurem que ens donarà algun tipus d'avantatges. Molt bé, doncs ara, si jo tinc aquest número, o la fracció que vull trobar és la fracció que representa aquest número, poso x és igual a 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6 indefinidament, val? Què és el que passa si jo multiplico aquest número per 10? Doncs em corre la coma, no? Una posició cap a la dreta, no? Però fixeu-vos que tindrà també el mateix període, no? Serà 6 fins a l'infinit. Doncs anem a fer-ho. Si jo multiplico per 10, em dona 86,6 i es va repetint fins a l'infinit. Clar, si jo ara tinc el meu número que és 8,6666, no? Fixeu-vos que aquesta part i aquesta part són exactament iguals, no? Per tant, si jo resto, doncs les parts decimals, és a dir, tot allò que hi ha a la dreta de la coma, doncs s'eliminaran, no? Perquè són exactament iguals. Per tant, el que puc fer és restar aquests dos números. Si jo resto aquests dos números, a l'esquerra em quedarà 10x menys x són 9x, és igual a la diferència entre aquests dos números, perquè la part decimal ja se m'eliminarà, és a dir, aquest 6 amb aquest 6, no? I així fins a l'infinit. Per tant, em quedaran 86 menys 6, que són 78. Per tant, ja tinc que 9 vegades la meva fracció que haig de trobar és igual a 78. Molt bé, doncs ara resolc aquesta equació i divideixo per 9 els dos costats de l'equació. I ja està, aquest 9 se m'elimina amb aquest 9 i a l'esquerra només em queda la x, que és igual a 78 partit per 9. Doncs bé, jo ara el que puc fer és intentar veure si aquesta fracció és reductible. Clar, 9 té com a factor 3, no? Perquè és 3 per 3. Doncs anem a veure si el 78 és múltiple de 3. Sumem les seves dues xifres, 7 més 8 són 15, i 15 és múltiple de 3. Per tant, el numerador també serà múltiple de 3. Doncs què és el que faré? Doncs agafaré el numerador i el puc dividir entre 3, 78 dividit per 3, i em dona 26. I el denominador també el divideixo per 3 i 9 entre 3 em dona 3. Ara, fixeu-vos que el 26 no està a la taula del 3, no? I 2 més 6 són 8, que no és múltiple de 3, per tant, ja no podem simplificar més aquesta fracció. Aquesta fracció ja és irreductible. Molt bé, anem a veure un altre exemple. Anem a veure, per exemple, 16,777 fins a l'infinit, no? O el que és el mateix, 16,7 periòdic. Molt bé, ara, la tècnica sempre és la mateixa, multiplicar per 10 aquest nombre. Si aquest nombre, que és x, el multiplico per 10, és córrer la coma una posició cap a la dreta i em dona 167,7777 fins a l'infinit. Doncs clar, si jo el que faig és li resto aquest nombre, fixem-nos que les parts decimals són iguals, per tant, se m'eliminaran les parts decimals. A l'esquerra em queda 10x menys x, que em queda 9x, i a la dreta em queda 167 menys
16, que dona 151. I ara el que haig de fer és dividir esquerra i a dreta per 9. Per tant, faig 9x partit per 9 és igual a 151 partit per 9. I ara aquest 9 amb aquest 9 se m'eliminen i a l'esquerra només em queda la x és igual a 151 partit per 9. 9 només és divisible per 3 i 151 doncs no és divisible per 3 perquè si sumo en les xifres em dona 7, que no és múltiple de 3. Per tant, aquesta fracció ja està reduïda. Anem a comprovar a la calculadora. Si jo faig 151 dividit per 9, fixem-nos que ens dona 16,7 periòdic fins a l'infinit. I l'anterior, si jo faig 26 dividit per 3, em dona 8,6 periòdic fins a l'infinit.